Nina de mel, dolç caramel, petita libèl·lula encara viva. Si m'acompanyes, a poc sorgirà la màgia de les paraules. Clara pluja d'abril, mandarina fina, capvespre rosa, llum autumal, primavera vera, vent de gregal, notes musicals. Fina aiguadera de la llengua aspra del nàufrag solitari. Colomí en mirall, dolç caramel, nina de mel.